Benvinguts al Comarca Informatiu en la seva edició migdia. Som dijous, 19 de setembre de 2024. Comencem. Quin efecte ha tingut el topall al preu del lloguer en el mercat de l'habitatge? Les immobiliàries asseguren que ha alentit el mercat de la compravenda. Aquest és un dels titulars que encapçala aquesta edició, però n'hi ha més. El repassem a continuació. Mig any després de l'entrada en vigor del topall del preu del lloguer, a Ripoll no s'han vist grans abaratiments, però sí una paràlisi en el mercat de la compravenda d'immobles per inversió. Els propietaris repercuteixen més costos en els llogaters per mantenir la rendibilitat. Abans de finals d'any, els exàmens teòrics de conduir tornaran a Ripoll després d'anys d'absència. La seva centralització a Girona ha generat dificultats tant per als alumnes com les autoescoles. Les aules de Ripollès Desenvolupament ja estan equipades i preparades per acollir els exàmens. Aquest dissabte, Sant Joan celebrarà la Festa del Grito, que marcarà l'inici de les commemoracions del bicentenari de Jaume Nunó, compositor de l'himne de Mèxic. Aquest acte reforça els lligams culturals entre Sant Joan i Mèxic. L'Hoquei Club Ripoll debutarà aquest diumenge a la pista del Sant Celoni en la primera jornada de la temporada nacional catalana. Després d'una pretemporada amb bones sensacions, l'equip afronta la nova temporada amb ambició. Mig any després de l'entrada en vigor dels topalls del preu de lloguer, el mercat immobiliari ha patit alguns canvis, però no són els que buscava directament la llei. El sector ha detectat que els llogaters respecten el topall, però afegeixen el pagament de les despeses als arrendataris i que la compravenda de pisos per invertir s'ha paralitzat. Els efectes de l'entrada en vigor del topall del preu de l'habitatge de lloguer ja existeixen mig any després de la seva implementació, però no es tradueixen en grans abaratiments de moment. Un dels efectes principals a Ripoll, segons s'indica des del sector, és la paràlisi del mercat de compravenda de pisos i edificis amb l'objectiu d'invertir econòmicament. La gent que compra és per fer-hi negoci i sobretot els que són grans inversors. Amb aquesta llei, com que estan molt penalitzats, ens han deixat de comprar i això repercuteix en que hi ha menys mercat de lloguer també. Això és el que fa que hi hagi menys pisos de lloguer a la vila. De la mateixa manera, els preus del lloguer es respecten segons la llei, però els propietaris, per aconseguir un rendiment mínim de la seva propietat, repercuteixen diversos costos en el llogater, que abans no eren tan habituals i que s'acostumaven a assumir per part de l'altra part. El que sí que és cert és que cada cop tenim menys pisos de lloguer, els pisos que estan llogats a un preu correcte la gent no els deixa, i el que està fent la majoria de propietaris és el preu de lloguer sumar-li les despeses ordinàries del pis IBI, comunitat i escombraries, que abans no era tan habitual. El sector també detecta que aquella persona que no és gran tenidora continua posant el pis a lloguer, tot i que els preus de reformes per tenir habitatges en millors condicions continuen pujant i traient marge de rendiment econòmic als propietaris. Seguim parlant d'economia perquè Toni Bou i Emma Bristow es van erigir com els campions del món de trial a Ripoll, però no van ser els únics satisfets de la jornada. Els hotels, restaurants i comerços de la capital van viure un repunt d'activitat molt notori, acollint milers de persones relacionades amb el món del motor. En el cas dels hotels, van tenir ple tot el cap de setmana. Per una comarca com el Ripollès, poder acollir grans esdeveniments esportius és un goig. No només per l'esport en si, sinó pels enormes beneficis que porta als hotels, restaurants i petits comerços. El Mundial de Trial ha estat una prova irrefutable de tot això, i és que Ripoll ha acollit milers de persones relacionades amb el món del trial, que han visitat la capital per gaudir de la darrera prova del Campionat del Món. Els principals hotels de Ripoll han penjat el cartell de ple durant els dies del trial. En el cas de la trobada, han tingut reserves de gent de tot el món i asseguren que tant de bo hi hagués esdeveniments així cada any perquè han ocupat totes les habitacions. A la Solana van tancar reserves pocs dies després que s'anunciés que l'última prova del Mundial de Trial tindria lloc a Ripoll. Can Salvans Apartaments, per la seva banda, va ocupar els 8 pisos que tenen disponibles, també amb força antelació, tant per membres del trial com de turistes que volien gaudir de l'esdeveniment.
Des de l'oficina de turisme de Ripoll asseguren que ha estat un esdeveniment molt destacat, però totalment enfocat al món del motor i al trial. És a dir, que el moviment d'usuaris per l'oficina no ha correspost amb el nombre de visitants durant aquests dies, perquè els turistes no han vingut a fer turisme, sinó a gaudir de la prova. Sigui com sigui, queda palès que esdeveniments tan multitudinaris com una prova final d'un campionat del món aporten molta vida i beneficis a la gent de la comarca, una ajuda que és molt bona per encarar amb optimisme la nova temporada. L'examen teòric de conduir està a punt de tornar a Ripoll, tot i que ja està aprovat des de fa mesos, un problema informàtic n'ha impedit l'implementació. Ara es preveu que abans de final d'any els alumnes de les autoescoles es puguin examinar les aules adaptades a Ripollès Desenvolupament. Aquest canvi facilita el procés per als futurs conductors, també a les autoescoles, i ajuda a reduir les llargues llistes d'espera de la DGT. Abans de novembre o, com a molt, al novembre. Després de mesos ja hi ha data aproximada perquè els exàmens teòrics de conduir tornin a Ripoll. El retorn de la teòrica fa un temps que està en pausa en conseqüència del període d'eleccions i també per la falta de la VPN, o xarxa privada virtual. Les aules situades a Ripollès Desenvolupament ja tenen tot el material necessari i a punt perquè els alumnes puguin superar aquesta prova del carnet. Els exàmens es van centralitzar el 2020 a Girona arran de la pandèmia. Des d'aleshores ja no han tornat mai més, fins ara. A més, necessites doncs, el material, que és relativament fàcil d'aconseguir a nivell de consumible, taules, ordenadors, l'agència i el consell doncs, fiquen el que és les taules, el que és també l'espai i tot això, que estarà ubicat a l'agència. Però llavors hi ha d'haver també algun sistema de seguretat que acrediti que aquell alumne ha fet aquell examen o que aquella persona ha fet aquell examen i que l'enviï directament a corregir i, per tant, que hi haguin els resultats. La VPN era l'últim pas perquè els exàmens poguessin tornar a Ripoll. Tot estava a punt, però faltava aquesta eina fonamental per garantir la seguretat. Desplaçar-se fins a Girona per fer l'examen teòric de conduir suposava una pèrdua de temps i de diners, però també un punt extra de pressió pels alumnes. A més, per elles i per les persones que s'han d'anar a examinar, perquè, clar, genera uns costos i bueno, jo crec que també una tensió afegida, no? Haver d'anar allà a fer l'examen i, evidentment, fa que hi hagi més cua, però el problemàtic allà hi ha per treure's el carnet de conduir com perquè a sobre hi afegeixis pressions. Amb el material informàtic i el programari de l'examen, tot a punt, Ripoll acabarà l'any recuperant la seva seu d'exàmens teòrics, malgrat que la previsió era poder oferir aquest servei la passada primavera. I Esquerra Republicana a Sant Joan de les Abadesses reclama a l'equip de govern que mantingui la policia local i les seves atribucions i que no el transformi en un cos de vigilants. El govern va dir que es plantejava aquest canvi en un ple municipal i des de l'oposició creuen que aquest canvi minvaria la seguretat al municipi. Sant Joan de les Abadesses compta a dia d'avui amb un agent de policia local prop de l'edat de jubilació, mentre que l'altre, que està en plantilla, no està disponible per excedència. Davant d'aquesta situació, l'equip de govern es planteja canviar el cos de policia local per un cos de vigilants, una opció que des d'Esquerra Republicana no veuen amb bons ulls. Això ens preocupa perquè al final treure aquestes prestacions i aquesta categoria doncs, a la seguretat de Sant Joan, doncs, evidentment ens preocupa perquè al final les prestacions i les competències que té un vigilant no són les mateixes que té un policia local i per tant creiem que Sant Joan ha de continuar apostant per la seguretat i la bona seguretat doncs, a la vila i el que demanem és que la policia local doncs, es mantingui com a tal, que el cos es prestigiï. Els cossos de vigilants tenen menys competències que els de policia local, estan molt limitats en les seves funcions i els republicans consideren que això faria minvar la seguretat al municipi. Això ve acompanyat que, per exemple, al llarg de les últimes setmanes hi ha hagut diversos robatoris a Sant Joan i, per tant, la seguretat és un fet que ens preocupa i, per tant, que creiem que una manera de contribuir a incrementar la seguretat de Sant Joan de les Abadesses és mantenint el cos de la policia local com el teníem fins ara. El grup de l'oposició reclama al govern que aposti per la policia local prestigiant el cos i intentant mantenir els agents al municipi per garantir tota la tranquil·litat als vilatans. Anem uns minuts a la pausa i tornem amb més actualitat. Fins ara. We'll be right back.
Aquest dissabte, Sant Joan viurà la Festa del Grito celebrant la independència de Mèxic i alhora el bicentenari del naixement de Jaume Nunó, compositor de l'himne nacional mexicà. La jornada inclourà activitats per a totes les edats i a les 7 de la tarda la cònsul de Mèxic a Barcelona, Claudia Poblovic, protagonitzarà el Grito de Independència. Aquesta celebració marca precisament l'inici de l'any commemoratiu dedicat a Jaume Nunó. Sant Joan tornarà a germanar-se amb Mèxic aquest dissabte amb la Festa del Grito, un esdeveniment que enguany té un significat especial. Marcarà l'inici de les celebracions del bicentenari del naixement de Jaume Nunó, santjoaní que va compondre l'himne de Mèxic. El Grito serà una de les primeres propostes per homenatjar el llegat del compositor. Un bicentenari que durarà un any, és a dir, va començar aquest setembre i acabarà el setembre de l'any que ve. I perdurant durant tot aquest temps s'iran fent diferents actes. La majoria d'ells a Barcelona. Els lligams culturals entre Sant Joan i Mèxic tornaran a forjar el programa d'actes del Grito i hi haurà parades de productes artesans i d'alimentació mexicans, tallers infantils, trencament de pinyates o exhibició de danses mexicanes. L'alumnat santjoaní també s'ha sumat a la celebració. Hi ha una exposició que han fet aquest any els alumnes de sisè de primària, dibuixos, els alumnes de sisè de primària de l'Institut Escola Mestre Andreu, que s'exposaran al vestíbul de l'Ajuntament i hi haurà uns premis. L'escultor Francesc Pajula i Ulisses Cortés aprofundiran en la figura de Salvador Moreno, qui va ajudar a recuperar la figura de Nunó i establir unes estretes relacions culturals entre el municipi Mèxic a través d'una conferència. El moment culminant serà amb el Grito de la Independència a càrrec de la cònsul general de Mèxic a Barcelona. Sempre han vingut tots els cònsuls, els últims anys més en femení, i sempre han vingut el dia de la Festa del Grito, sempre. Unes activitats que volen demostrar els lligams entre Sant Joan i Mèxic i que tenen influència en molts àmbits. Ha portat a molts intercanvis culturals i bueno, hi ha tot un agermanament amb Sant Lluís de Potosí. Sant Lluís de Potosí, doncs, allà hi ha el Boca Negra, que és el que va fer la lletra de l'himne de Mèxic, i estem agermanats, em sembla que és des de l'any 89, estem agermanats amb Sant Lluís de Potosí. Per tant, tenim intercanvis econòmics, intercanvis culturals, o sigui, hi ha un nexe important. Tot plegat en una jornada festiva per al municipi que també vol ser l'inici d'un homenatge a un dels santjoanins més il·lustres. I Llanars ja ho té tot a punt per la Festa Major, celebrant en honor als patrons del municipi, Sant Cosme i Sant Damià. Fins dimarts, al municipi hi haurà activitat diversa per a tots els públics per poder celebrar una Festa Major com cal. En Cisco de Can Llen serà l'encarregat de solemnitzar l'inici de la Festa Major de Llanars amb el repicament de campanes d'aquest divendres, una celebració que tindrà 5 dies festius amb actes per a tots els públics. No hi faltaran les propostes infantils, com el taller de capgrossos o una de les tradicions, que el primer dia s'enceti amb el castell de focs. Dissabte serà el dia més tradicional, amb l'ofici i el pregó de festa enguany a càrrec de Mingo Peiró. En les activitats sempre intentem pensar en tot, no? Des d'infants a joves, adults i gent més gran. No? Intentem fer un ventall d'activitat. La música serà fil conductor de la festa divendres amb el Cigarrito de Después, dissabte amb Hotel Cochambre i diumenge amb l'Orquestra Meravella. Un concert on es proclamarà el llanarenc de l'any. Diumenge també es veurà la foto de tots els llanarencs i el Ball del Roser. La rossada popular marcarà la jornada de dilluns. Hi haurà tot d'inflables, estirada corda, tot d'activitats. Fer fi companyia, que ens porten tot de jocs tradicionals, i finalment acabem la festa a la sala de ball, amb una mica de música. Dimarts, últim dia de celebració, es començarà amb l'esmorzar, amb els productes més característics. Per 3 euros l'esmorzar que fas allà està molt bé, eh? Tossa, garba, allioli, pa, coca, xocolata, no sé. T'atipes molt bé. Un esmorzar per agafar forces per la caminada popular o el campionat de truc. La festa clourà amb la coca i xocolatada per a tothom. Una festa que vol servir per fer poble i per gaudir de les propostes per a tothom.
Temporada il·lusionant per als amants de l'hoquei a la capital. Aquest diumenge, l'Hoquei Club Ripoll enceta la temporada nacional catalana amb una plantilla renovada amb la qual s'han marcat objectius ambiciosos. La pretemporada ha deixat bones sensacions i ara és moment de confirmar-ho a la Lliga. L'Hoquei Club Ripoll posarà la primera pedra de la temporada 2024-2025 a Nacional Catalana aquest diumenge a 1:15 del migdia a la pista del Club Patí Sant Celoni. Els ripollesos debutaran en competició oficial després d'una pretemporada que deixa molt bones sensacions, amb victòries de mèrit contra equips de categoria superior com el Club Hoquei Olot o el Club Patí Manlleu i amb trams de molt bon joc. A Sant Celoni, els de la capital es trobaran un equip renovat. Jo espero un partit complicat. Si fora de casa no hi ha res fàcil. Espero un equip que es tancarà molt, que ens intentarà enganxar les contres. Una mica al revés de l'any passat. No? L'any passat nosaltres érem el petit, no? I ells potser eren el gran. I aquest any, degut a les baixes que ells han tingut i la plantilla que han pogut més o menys configurar, penso que serà una mica al revés. No? Ells seran els petits els que es tancaran, intentaran enganxar-nos a la contra i dificultar-nos-ho. Després de la pretemporada i un cop els nous jugadors ja s'han adaptat al vestidor i al sistema de Francesc Carmona, tant plantilla com cos tècnic mantenen les aspiracions ambicioses per la nova temporada. S'han fitxat jugadors determinants per fer una passa endavant i lluitar a la zona alta de la Lliga. L'objectiu és estar dalt. O sigui, al final hem configurat un equip pensant en que volem estar dalt i en que volem intentar entrar a play-off i volem competir amb les màximes expectatives. Evidentment, la Lliga és molt llarga, passarem per fases positives i fases negatives i sobretot hem de veure com ens recuperem quan estiguem en fase negativa. No? Si allà responem com hem de respondre i acabem traient punts en moments complicats. Això és el que ens marcarà si realment podem decidir si està dalt o no. Mantenir la solidesa a casa i, sobretot, millorar els números a domicili seran els factors que determinaran si l'Hoquei Club Ripoll es converteix en un dels conjunts més forts de la Nacional Catalana. Aquest diumenge, els homes de Francesc Carmona donaran el tret de sortida a la competició. I el Club Esportiu Abadesenc d'Àlex Ferrés debuta aquest cap de setmana a Segona Catalana. Els santjoanins rebran el Club Futbol Palafrugell, que conjunt que la temporada passada va quedar a mitja taula. La voluntat dels blanc-i-negres és començar amb bon peu la Lliga i fer-se forts a casa, condició indispensable per fer un bon paper a la categoria. Arriba l'hora de la veritat per al Club Esportiu Abadesenc. Els homes d'Àlex Ferrés debuten aquest dissabte en competició oficial davant la seva afició, a les 4 de la tarda contra el Palafrugell. Els santjoanins tornen a Segona Catalana 4 temporades després i tenen ganes de demostrar que han arribat per quedar-s'hi. A la pretemporada s'ha vist un equip molt potent ofensivament, però que ha patit en defensa. Haig de dir que durant la pretemporada es fa moltes proves, es dona minuts a tota la plantilla, dels que estan més bé físicament i que han entès més bé la manera que tinc d'entendre el futbol, els que no, es dona moltes oportunitats, es fan molts de moviments, moltes rotacions i és difícil treure conclusions. D'aquí avui també que hem rebut molts gols, que n'haguem fet molts, els partits es tornen molt bojos. I ara, com deia abans, és una altra història. Després de més d'un mes de pretemporada, els jugadors ja van coneixent el sistema que vol imposar Àlex Ferrés i dissabte serà una bona prova per veure en quin punt es troba la plantilla. Els blanc-i-negres han incorporat jugadors molt joves, amb els quals esperen fer un bon paper a la categoria. Tot passa perquè anem creixent, que mantinguem un bon nivell físic i tàctic i puguem ser competitius i perquè el gruix de la plantilla doncs, lluiti per aconseguir-ho, que som 22 persones ara mateix, que tots remin en la mateixa direcció, que ningú abaixi els braços perquè durant la Lliga necessitarem de tots. Si tothom rema en aquest sentit, ho veig factible. Fer-se forts al municipal de Sant Joan de les Abadesses és imprescindible si el Club Esportiu Abadesenc vol estar a l'alçada del grup 1 de Segona Catalana, en el qual costa molt sumar fora de casa. Aquest dissabte a les 4, la parròquia santjoanina tornarà al camp per animar el seu equip en una nova categoria. Moment de recapitular les notícies més destacades d'aquesta edició. Ho fem en format titulars. Mig any després de l'entrada en vigor del topall del preu del lloguer, a Ripoll no s'han vist grans abaratiments, però sí una paràlisi en el mercat de la compravenda d'immobles per inversió. Els propietaris repercuteixen més costos en els llogaters per mantenir la rendibilitat. Abans de finals d'any, els exàmens teòrics de conduir tornaran a Ripoll després d'anys d'absència. La seva centralització a Girona ha generat dificultats tant per als alumnes com les autoescoles. Les aules de Ripollès Desenvolupament ja estan equipades i preparades per acollir els exàmens.
Aquest dissabte Sant Joan celebrarà la Festa del Grito, que marcarà l'inici de les commemoracions del bicentenari de Jaume Nunó, compositor de l'himne de Mèxic. Aquest acte reforça els lligams culturals entre Sant Joan i Mèxic. L'Hoquei Club Ripoll debutarà aquest diumenge a la pista del Sant Celoni en la primera jornada de la temporada nacional catalana. Després d'una pretemporada amb bones sensacions, l'equip afronta la nova temporada amb ambició. Ho deixem aquí, poden continuar informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat. Ara, el temps, després l'Àudia Comarques de Girona i la Porteria. Gràcies, com sempre, per la seva atenció. Que passin una molt bona tarda. Adéu-siau.